a la novena jornada d'educadors socials. Aquesta jornada, quan arriba aquest mes de novembre, sempre en tenim dues o tres fites importants. La jornada d'educadors socials, ho sabeu, és una de les que tenim anotades amb especial rellevància. La comunitat d'educadors socials és de la primera etapa que va començar i ha continuat, i podem dir que és la comunitat que ha estat més productiva de totes les que hem tingut, més productiva. Jo no vull fer aquí el relat de tota la producció, aquí està la Susana que després comentarà, però ha estat una espectacular la feina feta, espectacular, en quantitat i sobretot en qualitat. Avui la comunitat d'educadors, en aquesta dècada, avui és la novena jornada, però estan treballant des de fa 10 anys, en aquesta dècada, han fet multitud de programes de molt nivell. Jo me'n recordo, vaig començar d'educador social, la professió d'educador social en el centre penitenciari no tenia aquest nivell tècnic i de professió i d'identitat, i tota aquesta construcció progressiva ha estat possible per als professionals que teniu, i en una petita mesura la comunitat de pràctica ha ajudat, en una petita mesura. Ha estat sobretot la molt bona acollida que va tenir en la direcció general, Antonio Laya, me'n recordo al principi, i després el Xavi Buscà, que ha estat espectacular. Quan ho veig a monitors artístics, a monitors esportius i educadors socials. L'ADN dels educadors socials explica, jo crec que aquest èxit de col·laboració, de participació, de creació de coneixement i de compartició de coneixement. I avui explica, fa una dècada encara no s'entenia molt, avui explica que tot l'aprenentatge dels professionals està rotant, ja fa molt de temps que vau començar vosaltres, està rotant de la formació tradicional, que avui ja és una part petita, una part menor, a la formació que té a veure amb la creació, amb la implicació professional, creació de coneixement i transferència de coneixement. Avui les organitzacions més punteres diuen el coneixement ho tenen els professionals. Ha d'haver un àmbit de confiança per tal que puguin treballar, puguin acceptar el repte que tenen plantejat i a partir d'aquí dotar-se d'eines per fer créixer el coneixement i compartir-lo. I avui això explica que els professionals estiguin en primera línia i l'organització estigui en primera línia. Només acabar, perquè tenim aquest moviment de treball col·laboratiu, comunitat de pràctica, comunitat de treball per projectes, l'activitat, ser actius en la professió s'està estenent per altres organitzacions, hi ha projectes en marxa en àmbits diferents de les organitzacions, i avui m'ha arribat una... llegia una... i he pensat en vosaltres. Us en recordeu de Marco Polo? Marco Polo va ser aquest mercader venecià que va fer aquell viatge a Orient. Meitat inventat les històries, meitat verídiques. Jo crec que va ser Marco Polo el primer que va fer aquest gènere literari de l'autoficció, que és allò que comento una cosa que sembla... Però la reflexió que posa Marco Polo, en algunes no poden dir que no tinguin aquest nivell. Diu Marco Polo, quan està parlant amb el Khan, que és l'emperador de l'Àsia, deia, Marco Polo descriu un puente, piedra por piedra. Però, ¿cuál es la piedra que sostiene el puente?, pregunta el Khan. El puente no está sostenido por esta piedra o aquella, responde Marco Polo, sino por la línea del arco que ellas forman, que ha sido creada por la inteligencia y la suma de habilidades de muchos hombres y mujeres. El Khan permanece silencioso, reflexionando, y después añade, ¿por qué me hablas de las piedras y de todas esas personas? A mí lo que me interesa es la solución, el arco y el puente. Polo responde, porque sin piedras y sin la interacción inteligente de todas esas personas, generando el conocimiento que necesita, no hay solución, no hay arco, no hay puente. Això vol dir que aquesta comunitat, sense tota aquesta contribució que heu fet de forma generosa, de forma participativa, no hi hauria comunitat. A la qual cosa, la comunitat és molt més que no pas la participació individual. Gràcies, Susana, perquè jo crec que és la persona que, a vegades invisible, a vegades sota el radar, has fet possible tot això.
En aquesta comunitat havíem tingut 3 o 4 subcomunitats. És una cosa raríssima. Ja costa molt mantenir una comunitat. Va haver-hi una època en què van sortir una mena d'arbre que explicava treballant aquí, treballant allà. Bueno, era una espectacular. Jo crec que quedarà per a la intrahistòria del treball col·laboratiu, quedarà la vostra aportació. Gràcies, Susana, i gràcies. Molt bé. Bé, moltes gràcies, Jesús, i moltes gràcies al Centre d'Estudis. Bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes en aquestes novenes jornades d'educadors socials. Sens dubte, primer de tot, donar-vos l'enhorabona per aquesta trajectòria de 9 anys. No? I amb tota seguretat, aquest col·lectiu, que és el col·lectiu majoritari en l'àmbit de rehabilitació, i un col·lectiu que, com deia el Jesús, doncs, ha demostrat moltes ganes de participar, sens dubte, en aquests 9 anys haureu doncs, treballat molts aspectes de millora del col·lectiu i, en definitiva, aspectes de millora que van en benefici doncs, de treballar millor la missió que tenim d'acompanyar els processos de reinserció de les persones. Per tant, una vegada més es posa de relleu el que deia el Jesús ara, també, no? Que les comunitats de pràctiques doncs, són elements que potencien el compartir el coneixement, que potencien doncs, la millora i la formació constant dels professionals i també la motivació, evidentment. No? Jo penso que compartir bones pràctiques com fareu avui i com heu fet al llarg d'aquests 9 anys, en definitiva, és una manera doncs, de motivar també la millora i la nostra qualificació en la intervenció. No? Jo el que sí que us voldria dir també és que penso que amb les comunitats de pràctiques està molt clar que algunes d'elles funcionen i d'altres no funcionen. I si les comunitats funcionen, normalment és perquè hi ha lideratges i, evidentment, també hi ha un col·lectiu viu que té ganes doncs, de participar, si no això no seria possible. No? En aquest cas, jo m'he descol·locat una mica perquè em pensava que la Susana ja ho havia deixat, però una mica sí, no? Però penso que s'ha de, una vegada més vull posar de relleu la feina que la Susana Gràcia doncs, ha fet en aquest lideratge, en aquest anar estimulant doncs, aquest treball. Penso que durant molts anys doncs, ha tirat d'aquest carro d'una manera doncs, molt positiva, no? I que segur doncs, que la Janina i la Raquel doncs, agafaran el testimoni d'aquest doncs, lideratge i continuaran doncs, aquest camí, que sens dubte és un camí molt valuós pel col·lectiu i per la pròpia institució. No? Jo veient també el programa de les jornades, la veritat és que a mi em sap molt greu perquè avui, com podeu comprendre, és un dia complicat, en portem bastants de complicats, no? Però el d'avui és extremadament complicat, no? I no em podré quedar a la jornada, cosa que normalment acostumo a fer. No? I la veritat és que em sap molt greu també perquè és a dir, veure una ponència doncs, amb el títol Excavació permanent i veure doncs, la definició que es fa d'aquesta ponència. No? L'excavació permanent és un mecanisme pedagògic al voltant de les paraules, el llenguatge, el diàleg i els valors ètics que permet intercanviar coneixement i millorar la capacitat de raonar, escoltar i construir de manera conjunta un nou pensament i discurs. Jo penso que realment això és francament suggerent i suggestiu i realment és una manera d'obrir-nos noves perspectives en la nostra feina. No? Penso que és interessantíssim. Jo, a més, que tinc dues filles doncs, que es dediquen a la dansa, també doncs, veient doncs, que aquí això està aportat doncs, per persones, la Sofia Asensio, ballarina, coreògrafa, la veritat és que m'agradaria molt ser aquí i poder compartir aquesta jornada, però espero poder-la veure, suposo que la graveu, i per tant la seguiré amb molta atenció. Jo crec que, a més, és una molt bona iniciativa doncs, a través d'un projecte com aquest, obrir-nos noves expectatives d'intervenció que, sens dubte, també ens serviran doncs, per tots els programes de tractament que duem a terme en els centres penitenciaris. D'altra banda, doncs, també veig aquí un seguit de bones pràctiques doncs, que exposareu. Certament, tenir el privilegi de poder fer això, de poder compartir pràctiques que es van desenvolupant en els diferents centres, doncs, és un enriquiment com a organització extraordinari i, per tant, crec que és el camí que hem de seguir. Jo penso que l'educador social és un referent de l'intern i de la interna. Sou persones que teniu doncs, una funció privilegiada en el treball per ajudar els interns i les internes a desenvolupar el seu creixement personal, les seves emocions, els seus valors, les seves actituds. I, en definitiva, penso que aquesta és una feina privilegiada i una gran feina. No? I una feina que, com dic moltes vegades, té un altíssim valor social. No?
i un altíssim valor social transformador. Penso que des d'aquest punt de vista hem de cuidar molt el col·lectiu, us heu de cuidar vosaltres, us heu de formar i heu de seguir sempre amb aquesta actitud permanent de millora, que en definitiva és el que ens ajudarà a ser millors també en l'aplicació dels programes de tractament i en definitiva a fer la feina que dona sentit a la nostra feina, que és l'atenció a les persones i de garantir que aquestes persones no tornin a reincidir i puguin tenir un futur millor. Gràcies i enhorabona pel plantejament d'aquesta jornada i sobretot enhorabona per la vostra feina.